Hola, som els alumnes de l'Aula Oberta i li farem una entrevista a l'Anna Barea. On vius? A Sant Joan de Vilatorrada. Quan i on vas néixer? Vaig néixer el 1993 a Sant Joan de Vilatorrada. Quin curs fas? Primer d'ESO. Quines aficions tens? M'agrada molt ballar i fer gimnàsia. Com que vas elegir gimnàstica i no un altre esport? Perquè la gimnàsia, m'agrada molt això del tema de fer voltaretes i aquestes coses. Quina és la teva millor marca? Un 9,5. És dur aquest esport? Molt dur perquè no ens tracten com ens han de tractar. Perquè potser si caus i et fas mal no et deixen parar ni descansar. Quantes hores diàries entrenes? 5. És difícil compaginar l'esport als estudis? Sí, perquè no et dona temps a fer res. Explica una anècdota. Estàvem fent gimnàsia i va haver una nena a una competició que se li van desmuntar les paral·leles i va caure de boca per persona, no es va fer res. Ens pots fer una petita demostració? Sí. Moltes gràcies per haver-nos dedicat aquest temps a l'Aula Oberta. Res.